va viure més de 400 anys de tradició ininterrompuda amb la nit de les fogueretes, una de les romeries nocturnes que és possiblement, segons els entesos, la més antiga de les Terres Valencianes. La història que ve commemorant des de l'any 1600, quan es va fer el milagre, va obrar el milagre Sant Vicent Ferrer, des d'entonces l'Ajuntament va fer un edicte de que tots els anys, 4 de setembre, es pujaria a l'ermita en romeria, commemorant aquest dia, no? A tota la gent que té devoció a Sant Vicent, pugen, s'unten a la llàntia i tal, i ja t'he dit, fa més de 400 anys que estem fent aquesta romeria. Coincidint amb el primer divendres del mes de setembre, com marca la tradició, i unes hores després de la celebració eucarística, a les 11 de la nit, veïns i veïnes i visitants van pujar des de la plaça Major cap a l'ermita de Sant Vicent Ferrer amb fanalets i falles per a rememorar el miracle de la pesta. És una festa, a banda d'este sentit religiós, és una festa cívica i cultural molt gran, i sobretot perquè aplega tots els fills del poble, visquen o no visquen en Agullent, en el seu poble. Una volta en l'ermita, els participants, després de cantar els goigs, van esperar en filera per untar-se amb l'oli de la llàntia de Sant Vicent Ferrer, que al 1600, segons la tradició, deslliurà al poble d'Agullent de la pesta bubònica que l'amenaçava. Tot agullentí deu de vindre i pujar i commemorar el milagre de Sant Vicent Ferrer. I aquest milagre que ens va curar a tots els agullentins de la pesta bubònica. És una nit màgica, que n'hi ha que vindre, n'hi ha que viure-la, i així estem, fills d'Agullent, vivint, revivint i commemorant aquesta nit màgica. Una volta acabat aquest cerimonial, els assistents a la bromeria van desfer el camí de l'ermita entre xiprers fins al parc de la Font Jordana, on els esperaven els festers amb cacaus, tramussos i beguda. Soc d'Alfarrasí, el que mon pare és d'Agullent i vinc tots els anys a festes perquè m'agrada molt. A mi m'encanta, vamos, m'encanta, me xifla. És que així ho tenen de tot, cacaus i tramussos, és que així te ho donen tot. En acabar-se l'acte, els veïns, veïnes i visitants d'Agullent van gaudir de la música de la Revela a la Font Jordana. Aquesta festa està declarada d'interès turístic provincial de la Comunitat Valenciana i amb ella arranquen a Agullent oficialment les festes del Miracle.